Sí, deu. Va, on comença? Vint més, passat ras, 5D. 4, 3, 2, 1, som-hi. 20 més, passat ras. Oh. Bueno, no passa res. Vint més, passat ras, 5D. 60 més, a doble tensió, frena molt, 73D, tanca 0 menys, out, nips. Per UA, out, baixa. Per 12, D, out, puja. 20 més, 4, A, estret, 20 per, doble tensió, molt estret, 2D max. Contra 2, A, out, acaba en ras. Vaja merda. 40 més, 8D, molt estret, tira 80 més. Frenar, 4, A, s'obre poc. 60 per, tanca 2D, possible in. 2D, possible in, 20 i, 20 i, 62 A. Atenció, 20 més, frenar, K0, A, out, mà, va, ja està. A veure com ho fem, això. Uah, 40 més, 6D, 20 per, 33 A, 30 mid, 8D, 120 més. Frenar, 2D just, 50 i, 9 A. 2D just aquí, 50 i, 9 A, 60 i. QD i 9A, atenció, 40 fora, frenar rotonda, 0A, out, 360. Sent més. QD, 20 i QA, 140 més. A la senyal, 40 més, tanca 7 de max just, 30 mig, 7A. 30 mig, 7A, 70 canvia poc. 6D, tira 80 més. 7 a max, 60, canvia. Frenar, tanca 22, menys D. 20 i. 5 a max, 20 per. 3 menys D out. I QA, 50 fora. Frenar, 24 A. 60, canvia. 6 P de max just, 80, canvia. 5 a max, 40, obrir molt, a la rotonda 7 max, 7 a max, pecs i QD. 150 més, tanca mica tard, 3 de max just, 3 de max just, mid 3 a just sobra. 80 mid, 8 de max, 110 més. Tanca poc, 42 de, 100 canviar. Frenar, tanca, 24 A, poc in. I 7D. 90 més. 9D, 30 per, d'hora, 73 A. 20 I, QD. Frenar, 30 per, 3 A max. 3 A max, allà. 50, canviar. Tanca 2D, just. 50, obrir poc. Tanca poc, 4 de just, s'obre poc. 40 i 96 a 100 dins. Frenar, gira, UD out. 60 i no QA, 50 obrir, 4 a max. 30 uri, 3 a just, s'obre. 70 dins. 6 PD out, 30 obrir poc, QD per 6 a max, 120 més, frenar, tanca, 3D s'obre, 40 canvia poc, atenció, 84 A, frenar, tanca, 23 menys out, i 4 de just, 40 dins, 64 PA, tanca menys, per 7D nips. Per 7 de nips, 40 més, frenar, 3D, out. 50 canvia mid, 84 A, tanca 7. Per 6 de max just. 70 mid, tanca mica tard, 6 A. 30 I. Atenció, 98 D, tanca 72 menys, 20 per 6 A. 30 I, QD, 100 més. A la senyal, no QA, 60 fora. Frenar, 42 A. 20 per. 2 de max, out. 50, obrir. 24 de just.
30 i cues 50 fora. Cues 50 fora, Tora 64A, tanca poc, 40 i QD 80 més. 9A 40 per 7D, per 7 max just, 50 i 109D, 100 obrir poc. QD, atenció, 80 fora, frenar molt, 23D. Hem punxat. No ho sé. No crec. 23D, 23, jo no ho noto, tu ho notes? No sé, fa 23D. Patina molt d'un cantó. 40, canvia. Check, 42 menys A, 40 I. 8 de max, surt nips, 50 més, 5 menys D. 20 per 52 A. 5 menys aquí, 20 per 52 A. Frenar 20, obrir poc, 22 A out. 50 més. K, tanca 7 a max, 80 més. Tira 80 més. QD, 40 obrir, 6 menys D, 50. Canviar poc, frenar 22 A. 22. 40 i 8 de max, 70, obrir, 32 menys D, out. 50, canvia mid. 8 A, 70 més. QD, 40 per 93 A, 50 per 5 PD just, tira 90 més. 8A i sac QD, frena 30 per, tanca 2A. 20 I. 54 D, tanca menys out, 30 mid, tanca mica tard, 22 menys A. 20 mid, tanca U, D, out. 30 I, QA, tira 120 més. Va bé o no? Sí, sí. Amb ras, tanca 9D, 30, obrir poc, 9 P de max, 50, obrir, 10D, 40, per d'hora, 9 a max, sobra, acaben ras, 120, canvia poc. 9 de max, tira 150 més. Atenció, frenar molt, 22 A out, sobra. 50 I. 8 de just i 9 A, 100, obrir poc. Tanca 8 a 20 per, atenció, 64 D, frena, tanca 22. Tira 150 més. Tanca 22. Tira 150 més. 10 A i 9 PD, per d'hora, 8 P, A, sobra poc. 40 per... Espera, 10 A. Sí, 10 A i 9 PD, per d'hora, 8 P, A, sobra poc. 40 per, 83 D, tanca menys, contra 8 a max. 30 I. 9 D i Q, A, 80 dins. 7D, 40 par. Atenció, 7 menys A, frena 20 par, 32D. 20 I. 99 A, fren, 99 A, atenció, frena tanca, es veu 5 A, sobre poc, amb un xec. 40 mid. 72 D, tanca poc. I 108 A. 30 par, tanca 7 D, out, sobre. Tanca 7 D, out, sobre. 120 obrim. Tanca 5 menys D per 4 A out, 30 I, 8 D out, 70 I, 10 A, 30 I, QD per 8 PA, contra 8 de max, 60 mid, a la senyal 8 a max, atenció 50 obrir frenat, tanca 42 A, 80 més, ras meta 130 més. 10D, frenar. 10D, frenar. Toc. 140 fora.